Josep Vendrell, secretari de Relacions Institucionals i Participació de la Generalitat de Catalunya, substituirà el conseller Joan Saura, que estava previst com a principal convidat d'aquest esdeveniment i finalment no hi podrà assistir. Aquest diumenge, a la 1 del migdia, Vendrell farà l'acte de col·locació de la primera pedra del nou Centre d'Interpretació de l'Aviació Republicana i la Guerra Aèria, que es construirà a Santa Margarida i els Monjos. La jornada, que commemora els bombardeigs franquistes al municipi, s'emmarca en el programa d'actes Sota les bombes, que durant tota la setmana ofereix diferents activitats. Avui a les 7 del vespre, a la Casa de Cultura Mas Catarro, hi haurà la presentació del projecte audiovisual de recuperació de la memòria oral, Memòria Digital, elaborat pels alumnes de l'Escola de Formació d'Adults Fina Garcia i de l'IES El Foix. Demà dissabte hi haurà portes obertes als refugis del Serral i de la Margaridolla i als espais visitables del Castell de Penyafort. Finalment, el diumenge es duran a terme els actes centrals, amb una ruta dels refugis i dels avions que començarà a les 10 del matí al Castell de Penyafort, on es visitarà l'antiga presó. Seguidament s'anirà fins al refugi del Serral, on s'iniciarà un recorregut a peu per visitar els de la Margaridolla, el de Cal Rubió i el retorn al Serral. A la 1 del migdia, al Parc de la Memòria, tindrà lloc l'acte institucional de commemoració dels bombardeigs, en memòria de les víctimes civils del municipi. L'acte servirà també per reconèixer les víctimes de l'aviació republicana als aeròdroms dels Monjos i a l'Associació d'Aviadors de la República. Acte seguit es presentarà públicament el nou centre, es col·locarà la primera pedra del nou complex i s'inaugurarà la senyalització dels espais de l'aviació republicana. En acabar es durà a terme un petit tast de menges de postguerra. Paral·lelament, entre el 2 i el 15 de novembre, la biblioteca acollirà una exposició sobre els bombardeigs franquistes al Penedès 1937-1939, organitzada per l'Institut d'Estudis Penedesencs.